Reprenem l'Angle Obert després d'aquesta pausa per la publicitat i qui ens acompanya ara és un dels alcaldes més veterans d'Osona, Joan Sentmartí, que és alcalde per 5è mandat consecutiu de Santa Cecília de Voltregà. Joan, bona nit. Hola, benvingut bona nit. al programa. 17 anys ja, no?, com a alcalde. 17 anys. I amb les mateixes ganes que el primer dia o no? No? No, canvia molt. Al començament t'ho agafes amb més ganes que ara. Ara ho has de fer perquè ho has de fer, però l'empenta i les ganes que des del primer mandat no hi són. I jo me n'adono. Per això penso que aquest, ja ho dic ara, serà l'últim, o voldria que fos l'últim. Ja donar pas a la gent jove i bé, no descarto res, però jo ara sí que ja ho dic amb tot claredat, que voldria que fos l'últim. Costa, però, trobar relleu per posar-se al capdavant d'una alcaldia com la de Santa Cecília de Voltregà? Costa perquè, tot i que físicament no vas a l'Ajuntament, però tal com ho tenim muntat, potser s'haurà de muntar d'alguna altra manera, tenir algun agutzil, tenir algú que s'hi pugui dedicar de ple o migdia, perquè a vegades porten un paquet, no hi ha ningú a l'Ajuntament, la secretària o l'administrativa hi ve a les hores que hi ve. Porten un paquet, cop de telèfon, apa, deixa el que estàs fent, vés a obrir o a buscar-lo o d'això, i coses com aquestes, doncs, bueno, no tothom ho pot fer. Jo per la meva feina he pogut fer-ho i encantat de fer-ho, però no tothom ho pot fer. Si treballes en una empresa no els diguis que marxes mitja hora per anar a buscar un paquet per l'Ajuntament, perquè et diran o això o l'altre. Per tant, costa. Espero que surti algú, però costa. En les últimes eleccions, Joan Sentmartí va tornar a ser el candidat amb més vots, amb 80. Content d'aquesta confiança dels seus veïns després de 4 mandats? Home, tot i que encara que teníem pactat que jo seria l'alcalde, independentment de si tenia vots o no, que siguis el més votat és una satisfacció. No seria... La gent poder no veuria lògic que fos alcalde si no sóc el més votat. Per tant, doncs, molt satisfet, sí, de la confiança que em dona la gent i que d'això, sí. A Santa Cecília es presenten per partits diferents, però després treballen plegats i els funciona aquesta fórmula? Des que vaig començar que ho vam fer així. Cadascú que es presenti pel partit que volgués i després treballaríem junts, independentment de les segles de cada partit. I de moment, els 4 mandats que hem fet han anat bé i aquest suposo que també acabarà anant bé, perquè de moment va bé. No hi ha oposició i això és important, que en un poble així petit no hi hagi oposició. L'oposició ja ens la fem nosaltres mateixos, ningú té les mateixes idees. Per tant, doncs, la idea és treballar tots junts i va bé, de moment ens va bé. Han canviat molt les coses en aquests 17 anys als ajuntaments? Cada vegada tenim les mans més lligades. O sigui, tu no pots prendre decisions ni com a alcalde ni com a ajuntament. No pots dir, oi, d'això doncs sí, ho farem perquè hi ha una normativa. També és veritat que la gent que treballa per nosaltres, arquitectes i d'això, si no ho veuen molt clar no et signen els informes. Vull dir, els secretaris que he tingut jo sempre m'han dit si vols fer-ho, fes-ho, però jo et posaré que no hi estic d'acord. Per tant, moltes coses, encara que de lògica semblaria que les pots fer o que es pot donar permís o que d'això, no pots fer-ho. Jo crec que estem bastant lligats de mans i peus per la normativa i pel POUM i totes aquestes històries. I a Santa Cecília han canviat molt les coses també o no al llarg de tot aquest temps? No, en aquest aspecte no, perquè és un poble bastant estable, Bé, com que el tema d'habitatges és un tema que ja no es poden fer habitatges nous perquè teníem un nucli per fer però ens vàrem tirar enrere, el que s'ha fet és el jovent, doncs,
les masies són grans i s'han fet 2 pisos, per exemple, dintre s'ha partit, de manera que hi ha força cases que hi ha 2 famílies, bueno, 2 famílies, pares i fills vivint a la mateixa d'això, més o menys independents, això cadascú, però rehabilitar parts que no es feien servir, això sí que hem donat permís, perquè ens sembla que és de lògica i que les persones grans puguin estar acompanyades, perquè és un altre tema, dius, en una masia sola, abandonada no, però vull dir sola, sí que tens algun veí a mig quilòmetre i d'això, però a vegades si hi ha 2 persones grans, quan estan bé hi viuen, i tranquils, però quan comencen a tenir un problema no està bé que estiguin soles, per tant, doncs, si viuen els fills i doncs, estan més acompanyades i és un acte social que crec que s'ha de fer, deixar rehabilitar les cases perquè hi visquin 2 famílies, com a mínim, perquè hi caben, vull dir, no, les cases són prou grans. Això sí que ho deixem fer, i es pot fer, amb el POM permet fer 2 vivendes a les cases, o rehabilitar parts que no es feien servir. De quan és el pressupost d'un municipi com Santa Cecília? 230, 240, llavors dependent si hi ha alguna obra, alguna subvenció, llavors pot augmentar, però el bàsic és 230. Ara, de memòria no t'ho sabria dir, però volta per aquí. I amb què se'n van bona part d'aquests diners? Aquests diners, bé, si no hi ha subvencions, una mica amb el manteniment de les instal·lacions, arreglar desperfectes d'algun camí, que tot i que tenim subvencions de camins i bàsicament els calés que demanem són per arreglar camins. Ara l'última obra que hem fet és arreglar tot el nucli de Santa Cecília, que tot el nucli vol dir l'església, l'Ajuntament i el casal social. Però ho hem arreglat, ho hem ajardinat, hem fet un aparcament que estava bastant malament i bàsicament això. Per tant, poc marge per fer grans projectes. Si no ens donen subvencions de Generalitat o Diputació, grans projectes, tampoc en tenim masses, vull dir que no... Bueno, fem el que podem també, però bàsicament arreglar els camins és el que a la gent li agrada, que poder anar bé a casa i d'això, i a la granja, sí. Això vol dir més o menys mal de caps que un municipi gros, els que tenen els petits, o no? Bueno, jo sé els meus mal de caps, els dels altres no els sé massa, però suposo que tothom té els mal de caps que segons el municipi, però sí que... No sé si els altres pobles en tenen més o menys que nosaltres. Nosaltres, per dir alguna cosa, no tenim ni carrers, llavors els hem de fer servir si hi ha recursos per arreglar. Tenim bastant bé, tenim la carretera que és de Diputació, que vertebra tot el poble de dalt a baix, i després tenim uns quants ramals ja asfaltats i els camins més particulars, aquests intentem ajudar-los a mantenir-los correctament. I el fet de conèixer entre vostès facilita les coses? És un mal de cap que la gent pugui trucar a l'alcalde i a qualsevol moment i demanar-li coses que necessiti? Et pots trobar amb això, mal de cap, t'hi has d'acostumar, vull dir, sí que hi ha algú que a vegades et ve a casa i et demana d'això, vull dir, si són veïns no tinc cap problema, si no fossin veïns els diria que demanessin hora a l'Ajuntament, vull dir, és una anècdota, fins i tot hi ha un xicot que alguna vegada alguna cosa no hem coincidit i em diu jo amb tu Joan no hi tinc cap problema, amb l'alcalde sí, vull dir, no té res a veure una cosa amb l'altra i si podem separar això, doncs és un avantatge. Un moment que barreges les coses, llavors potser aniríem malament. Potser no hauria aguantat 16 anys. Tampoc he tingut masses problemes, també s'ha de dir. Hi ha alguna cosa ara mateix que el preocupi o no? Bé, sí. Per exemple, el tema aquest de l'amiant de les teulades. Bona part de les cobertes, no? Bona part de les cobertes de les granges són d'amiant. Diuen que hi ha subvencions, però és que et donen una subvenció
per treure'l, però després has de tornar a pagar per posar-li. Jo només et diré, i tinc el pressupost a casa particular, una part, no tot l'evident que tinc, també en tinc. Et donen 17.000 euros per treure'l d'allò, però n'hi has d'afegir 35.000 més, quan aquella teulada està bé. Això, les subvencions, a vegades, jo des del començament, i en vam parlar amb tots, si has de fer una cosa, perquè és necessari, aprofita la subvenció. Fer una cosa perquè hi ha una subvenció darrere pot ser un problema, perquè després hi ha un manteniment, perquè després... I això de l'amiant, doncs, n'hi ha molts metres allà a Santa Cecília. Diuen que és perillós, no dic que no, però són teulades que si no es mouen fa 50 anys que hi són i no sé si ningú està malalt per això. Si fos perillós, els paletes i d'això potser no en quedaria cap. Però bueno, sí, és un tema. La sequera també és un altre tema que bueno, esperem que s'arregli aquesta primavera, però sí que, clar, limiten una mica, volien limitar l'aigua a les granges, ho veig molt complicat, perquè amb un bestiar, amb un animal no li pots dir que no begui si té set, però bueno, haurem d'anar fent el que puguem. Un altre dels temes que també els ha ocupat darrerament a Santa Cecília és la massificació de la riera de Sorreig. De fet, recentment van fer una consulta als veïns perquè poguessin fer aportacions sobre com regular-ho. Sí. Com ha anat això? Ha anat bé. El que passa que és un tema que se'ns va massificar, diguem-ho així, quan hi havia la pandèmia, que varen prohibir banyar-se a la riera de Merlès, després la gent que tenia ganes d'anar al riu buscava el que fos. Quan es va acabar la pandèmia, es va acabar l'aigua al riu i s'han acabat els problemes. El que passa que ja havíem començat el procés i s'ha anat continuant i ara hem fet unes ordenances per intentar regular, que puguis dir, intentar regular que no... Bàsicament, la conclusió que n'hem tret d'això és que si la gent és educada, ja poden venir a la riera. Si no és educada, ni a la riera ni a la plaça de Vic. Bàsicament és això. Si la gent veu un tractor, s'aparta, s'arramba, o veu un ramat i vigila, no hi ha cap problema. I una altra cosa que ha fet, diguem-ho així, entre cometes, mal, és que qualsevol amb un mòbil marca una ruta i aquella ruta ja és de tota la vida, ja tothom la pot fer sense demanar si allà pot aparcar o allà no pot aparcar. Ja hi ha un pàrquing d'autocaravanes que, ningú els ha dit que allò era un pàrquing, van començar a aparcar-hi autocaravanes i l'únic que deia, admiraves això del Park Fortnite, aquestes històries que hi ha ara, i et deia, no hi ha cap servei, és un lloc tranquil i no et diuen res. O sigui, com que no et diuen res, el primer dia ja hi pot aparcar tothom. Demano, hi ha una casa a tocar, o d'això, demano, a veure si es pot aparcar allà. No passa res, i potser li dirien que sí. Coses d'aquestes que les noves tecnologies ens porten a això. Un dels temes que arrosseguen a Santa Cecília de fa anys és el de la Font de Gallissans, que sempre es manté enquistada en el rànquing de quan el grup de defensa del Ter analitza la contaminació de les fonts per nitrats, sempre es manté al capdamunt. Han pogut, amb els anys, saber què passa exactament amb aquesta font i fer-hi alguna cosa? Doncs és una font que segons el tècnic del Consell Comarcal no es comporta com es comporten altres fonts, ni si plou molt ni si plou poc. Des del 2006 ha anat augmentant sempre. Podria ser que fos alguna filtració d'algun dipòsit o alguna cosa, perquè no, ja dic, no es comporta com les altres. I encara raja. N'hi ha moltes que amb la sequera s'han eixugat, aquesta ha flacat molt, però encara baixa aigua.
hem anat parlant de temes que són sempre d'actualitat a Santa Cecília i també compartits amb altres municipis. Quins projectes tenen sobre la taula per portar a terme en els propers anys? Bé, ara parlàvem d'intentar arreglar l'Ajuntament. No és accessible, o sigui, com ne diuen, discapacitats. És un primer pis i adaptar-ho a les necessitats que pot tenir la gent. Aïllar-ho una mica, perquè és un edifici que, tot i que està pintat de nou, però estructuralment fa molts anys que està fet. Intentar, doncs, o fer un ascensor o alguna cosa, o traspassar a l'Ajuntament les oficines de dalt a baix, perquè teníem a baix hi havíem tingut consultoris, que venia el metge una vegada cada setmana, però s'ha acabat això, perquè, primer no hi ha metges, segon, la gent d'allà, doncs, com que per anar a l'Ajuntament també han d'agafar el cotxe i havien d'anar a una hora concreta, i en canvi si anem al cap de Sant Hipòlit podem triar més al dia, que si el dimecres no et va bé hi pots anar un altre dia. Vull dir, quan has agafat el cotxe, anar a l'Ajuntament o anar a Sant Hipòlit són 8 minuts més, vull dir que hi pots triar el dia. Però no hi són els consultoris o no actuen perquè no hi ha metges. Fa temps que varen dir que no vindrien més. I com que hi van els consultoris, doncs ara parlàvem que potser l'arquitecte està fent un projecte per mirar a veure com distribuïm l'Ajuntament. Però pot ser una de les coses que fem aquests 4 anys. Abans hi feia referència que en molts pobles petits mantenir la població és una preocupació, però en el cas de Santa Cecília ens deia que no, que per això ha descartat fer una promoció d'habitatge, que la tenen prevista per si mai s'hagués de fer. Sí. Santa Cecília no perd població, tampoc no augmenta perquè no pot augmentar-ne, però no hi ha cap casa buida. Vull dir, dues cases que estan buides i estan fent obres per anar-hi a viure. Vull dir que si n'hi ha alguna de lloguer també estan llogades. Aquest problema no el tenim. Estem molt a la vora de Vic i no s'abandonen les cases. A la gent li agrada. Vull dir que quasi no hi ha setmana que no et demanin de veure si saps alguna casa per llogar o per comprar. Vull dir que amb aquest tema no hi ha cap problema. Ara feia referència al fet que per anar al metge van a Sant Hipòlit, forma part del Voltreganès. Com és la relació amb els ajuntaments de Sant Hipòlit i de les Masies? Bé, perquè a més ha d'anar bé, perquè al metge anem a Sant Hipòlit, al col·legi també anem a Sant Hipòlit, vull dir que no hi ha cap problema, ni ara ni abans que per exemple, ara a Sant Hipòlit hi ha en Gerard que és de Junts, com jo, diguem-ho així, però a Masies no, però vull dir, no. Tampoc, a part d'això del col·legi i del CAP, els temes que ens podrien interessar no ens toquem gaire, vull dir, com t'ho diria jo, no ens impliquem ni tenim cap carrer que sigui mig d'un... No tenim problemes, la veritat és que, i a més em porto bé amb els dos alcaldes, vull dir, i abans també, vull dir, quan hi havia els Vilamala, perquè és que és inevitable, no pots portar-te malament amb els veïns. Per això que et dic, si la canalla va a col·legi, van amb ells, van amb els fills d'ells, i d'això no... Tampoc hi ha hagut cap tema que hagi portat problemes, però no tenim cap problema. Se'n senten, però, Santa Cecília del Voltreganès o no? Jo crec que no. No hi ha sentiment de pertinença? No. I això que segurament que molta gent de Sant Hipòlit, ara ja no tant, perquè ja han passat generacions, se senten de Santa Cecília perquè hi ha molta gent a Sant Hipòlit que vivia a Santa Cecília. I quan anaven a treballar a la fàbrica, perquè abans a Santa Cecília ara hi ha 190 habitants, hi havia una època que hi havia 300, però no perquè hi haguessin més cases, és perquè cada casa eren 14 o 15, o 10 o 12, i llavors doncs
quedaven dos a casa i els altres a la fàbrica, i anaven a la fàbrica Sant Hipòlit, que era el lloc més a prop, i llavors potser doncs, quan ja es havien de muntar la seva vida doncs ja s'hi quedaven. Vull dir que hi ha molta gent de Sant Hipòlit que és filla de Santa Cecília, o que hi ha viscut alguna, que no. Però no sé si ens sentim de voltreganers. Santa Cecília de Voltregà, sí, però vull dir que no ho sé, no ho sé. Joan Sant Martí és un alcalde bregat, no? Amb molts anys de trajectòria. D'aquí 4 dies hi ha eleccions al Parlament. Li preocupa, li interessa, no? Vostè se centra en Santa Cecília i a partir d'aquí que no el busquin. Bé, políticament jo em centro en Santa Cecília. Jo sempre dic que jo, si els problemes no m'afecten personalment, vull dir, no afecten el poble, tant me fa tampoc. Però sí que m'ho miro una mica en distància, això. Tinc les meves preferències, m'agradaria que les coses anessin segurament d'una altra manera del que van, però jo no em centro més en el poble que no pas en la política més general. I més enllà d'alcalde, vostè també és pagès. Sí. Com ha viscut tota la revolta dels darrers mesos de la pagesia? Mira, jo penso que ja era hora que sortissin, perquè jo soc dels afectats amb aquest tema. La paperassa però no només a pagesia, la paperassa ens mataran a tots. No pot ser que tu estiguis, que la teva feina sigui de pagès i que hagis d'omplir la quantitat de papers que, per altra part, i ara parlo com a ramader, no com a alcalde, no serveixen per res moltes vegades, perquè el paper ho aguanta tot. El paper li pots posar el que vulguis, sigui veritat o sigui mentida, hi pots posar el que vulguis. Llavors, que a mi em diguin que si avui agafo el tractor i me'n vaig a treballar a aquell camp ho hagi d'apuntar, em sembla ridícul. Jo puc dir que aquell camp hi semblaré blat o semblaré patates. Això sí que ho puc apuntar, però que si hi he anat avui o no hi he anat demà em sembla bastant ridícul. Hi ha coses que sí, si tires herbicides, que són coses que d'això, si m'apures el purí, posem per el cas que ho has d'apuntar, d'això. Però coses que són innòcues, no hi veig el què, Però el Departament d'Agricultura, jo a vegades dic que el Departament d'Agricultura, en comptes de tant mirar pel benestar dels animals, hauria de mirar una mica pel benestar dels pagesos. I això em sembla que no ho fa. Jo ho veig així, Va sortir Joan Sant Martí amb el tractor a manifestar-se o no? Jo he sortit més d'una vegada, aquesta vegada no vaig sortir. No vaig sortir, però el meu fill sí. Vull dir que, bueno... És complicat, I haver de sortir per això també és fotut. O sigui, a mi no m'agradaria haver de sortir per això. Si tenim un departament d'agricultura hauria de ser ja per endreçar-ho una mica tot. I com he dit abans, a vegades em sembla que no és així. Però bé, cadascú els problemes té els que té i ja veurem a veure què passa. Molt bé, Joan. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquest angle obert d'avui, que amb aquesta entrevista posem el punt i final. Fins la setmana que ve.